Assegurar els dispositius és una tasca tan necessària com tancar bé la porta quan surts de casa. Pots patir atacs a través d'internet o físicament, sigui per una pèrdua o per un furt. Alguns dels atacs més habituals provinents d'internet són els següents. Els virus, que són programes maliciosos amb capacitat de reproduir-se a l'ordinador o en altres dispositius a través de la xarxa. Els troians, que són un tipus d'infecció a partir de la qual es pren el control de l'ordinador de forma remota, fent-se passar per una altra mena de programa autoritzat o conegut. Els cucs, que tenen com a objectiu reproduir-se el màxim possible a través de la xarxa i els dispositius, com els llapis de memòria. I els programaris de segrest, també anomenats ransomware. En aquest cas, els ciberdelinqüents xifren els arxius del dispositiu i demanen un rescat a canvi de recuperar-los. Moltes vegades aconsegueixen robar dades confidencials i amenacen de fer-les públiques. Per combatre aquests atacs i com a mesura preventiva, és molt recomanable fer còpies de seguretat periòdiques en dispositius externs o al núvol. Els dispositius del Pla d'Educació Digital de Catalunya estan protegits d'acord amb les directives de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. No obstant això, en altres dispositius que tinguis, ordinadors, mòbils, tauletes, has de comprovar que els mecanismes de prevenció estiguin ben configurats i activats. Per exemple, l'antivirus, que detecta i neutralitza diversos tipus d'infeccions, i el tallafoc, que pot restringir l'accés des d'internet a una xarxa domèstica. També cal que activis les actualitzacions del sistema operatiu i de les aplicacions, atès que solen implementar millores i solucions per als forats de seguretat coneguts. Per altra banda, per evitar que algun intrus pugui accedir físicament al teu dispositiu després d'una pèrdua o d'un furt, has d'establir un sistema d'autenticació segur. Els sistemes biomètrics o amb contrasenya robusta ofereixen més seguretat que mètodes com el desbloqueig de pantalla dels mòbils mitjançant un patró. Per accedir als serveis d'internet, calen també contrasenyes robustes i diferents per cada servei. Per facilitar aquesta tasca, pots usar un programa o servei gestor de contrasenyes. Les contrasenyes no haurien de contenir paraules que apareguin als diccionaris. És habitual exigir que continguin lletres minúscules i majúscules, números i caràcters especials. Hi ha procediments que permeten crear contrasenyes segures i fàcils de recordar. Per exemple, a partir de la frase «El cap de setmana comença dissabte i acaba diumenge», pots generar la contrasenya en els serveis on deses informació sensible, correu, dades mèdiques, dades bancàries, és recomanable afegir un segon factor d'autenticació amb confirmació d'accés al servei, per exemple, mitjançant el mòbil. Pots trobar més consells per accedir de forma segura a internet al següent enllaç.